Quan vaig ser designat conseller de Cultura, un dels reptes primers que me vaig posar va ser que el museu necessitava una intervenció en profunditat, que no depenia només de nosaltres, l'havien d'aconseguir a través de negociació amb el Ministeri, i me vaig proposar, abans d'acabar la legislatura, intentar dur-ho dalt. Estem en el tercer any i, per tant, en 3 anys hem aconseguit la fita perquè, si tot va bé, el mes de juliol inauguram el nou Museu de Menorca. Teníem la visió, teníem la il·lusió i teníem el somni de veure el museu com el desitjàvem, renovat de dalt a baix, i teníem la fe que ho aconseguiríem si se feien les coses bé. 3 idees clau. La primera era la necessitat de dotar en el museu d'una identitat clara, d'una personalitat. La segona visió que teníem, la segona clau, era l'adequació a un concepte més actual del que ha de ser i del que ha de fer un museu. Volíem que el museu fos un espai dinàmic, capaç de tocar l'emoció i sensibilitat, no només el coneixement i la raó, capaç de seduir a tot tipus de públic, accessible, educatiu i familiar. La tercera clau era que aquest espai fos un referent de la cultura a Menorca, per als menorquins que fos com sa casa pròpia que mos fa goig de mostrar.